potser no ho han aconseguit plenament com volien, però almenys fa la força. Per tant, aquesta tarda els que puguin, desplacin-se cap aquí perquè ens donen un premi per la nostra constància aquí a la Rambla a demanar el gran dret del sol. I això són coses que compten, aquest suport. I les coses van com van. I no vull citar casos, però tots en saben algun. Gràcies. Gràcies, Roger. I soy inaugural del curs a càrrec del professor Roger Alier i li demanem una peça més, no? La cantant, clar que sí, vinga! Esperem que passi la... Te dan el tono bé, no? Aquesta cosa. I ens diu que ens farà, d'un altre paper de metge soprano important, que és el de la Carmen de Bizet, ens farà una de les peces no les més habituals, la cançó de la Gitana. Per tant, de la Carmen de Bizet, cançó de la Gitana. Recordem que avui hem tingut aquí trobada sempre... Thank you.
De nou, moltes gràcies, Sara Lorenzo, Maria Canela i a tots vostès. Ja ho saben, com sempre, cada dissabte aquí, i a més, avui al vespre també, celebrant la festa major de la Rambla. Fins després, gràcies.